Feim sopes. 2. Sopes d'estiu, cuinades per Rosa Arbona. Avui és el torn d'una ciutadana implantada a sa Cabaneta. No debades fa anys i panys que està amb Noltrós, els de Marratxí, fins al punt que hi estiuejava, s'hi va casar, hi viu i hi ha tingut un fill. Revistes, corals, eixides gastronòmiques, de tot. Amb ella i amb el seu marit, Miquel, parent i amic de tota la vida. És el torn de les sopes d'estiu. D'una de les múltiples variants que es cobegen rere el qualificatiu estival. Na Rosa les confecciona d'aquesta manera. Pos dins la greixonera oli en abundància. Tenc preparades cebes, grell, porro i all. Ho tir dins l'oli fins que tot es confiti, sal i pebre bo. Quan la ceba està confitada afegesc tomàtigues de ramellet pelades. Quan s'ha juntat i ha format una cosa lligada afegesc julivert picadet, amb bastanta quantitat. Ho rement i afegesc la col, que ja està rentada i tallada a trossos. Seguesc remenant fins que veus que tot s'ha confitat i la col lliga amb l'altre. Aquí afegesc, tallat a trossos, colflori i carxofes, si n'hi ha, i pos pebre bon. Seguesc remenant ben remenat i després afegesc l'aigua, que no arribi a tapar la verdura. Ho dus a bullir i que bulli fins que estigui un poc més que granyal. I atura el foc. Després vaig fent capes, un poc de brou a baix i una capa de sopes, trempada amb oli i una capa de verdura, i així normalment 3 capes i al final acaba amb una capa de verdura. Esperar que refredi un poc i menjar. Es pot acompanyar amb el que vulguis. Si ha sobrat un dia per l'altre, a mi m'agrada molt amb un ou estrellat i fer una espècie d'ous romputs amb sopes.